Hola, bon dia. Anava a fer avui les taules de multiplicar amb un full de càlcul, no perquè m'interessin les taules de multiplicar, que m'interessen, però que com a exemple, per acabi de quedar clar el que és una referència relativa i el que és una referència absoluta. Vale? És un exemple perquè vegueu això. Llavors, aquí vull fer les taules de multiplicar. Vale? Vull fer, per exemple, la taula del 2. Aquí tinc tot de números que s'incrementen, aquí tinc tot de x, aquí tinc tot de 2, i tots aquests números això ho he fet copiant, he posat els primers i he arrossegat el quadradet cap a baix per es copiessin tot. I aquí poso aquesta cel·la multiplicada per aquesta, B2 per D2, Enter. Oh, ja em fa autocompletar, encara és més fàcil. Faig veure que no hi haurà autocompletar. Aquest 2 d'aquí, aquesta fórmula B2 per D2, si la copio cap a baix, podria fer botó dret, copiar i després pegar, seleccionar l'altre i pegar, però també puc fer per copiar un número cap a baix o una fórmula, arrossegar el quadradet. Si l'arrossego cap a baix, no em posarà 2, 2, 2, 2, 2, em posarà aquesta fórmula d'aquí, la mateixa cada vegada, però com que són referències relatives, sense els dòlars, en lloc de B2 i D2, aquí em posarà B3 i D3, i aquí em posarà B4 per D4, el qual és molt útil, perquè vol dir que si tiro cap a baix, m'està multiplicant cada vegada el que té 2 a l'esquerra pel que té 4 a l'esquerra. De manera que em permet fer la taula amb una arrossegada i prou. I si copio tot això cap a sota, copiar, pegar, i aquí el mateix, pegar, no, aquí no, control Z, una mica més cap a la dreta, pegar, i aquí un altre cop, pegar. Doncs va fent el mateix, tinc les cel·les molt grans, les faig una mica més petitones, va fent el mateix, però cada vegada es fa referència no en aquests números d'aquí, sinó als que té al costat. De manera que si jo en lloc d'un 2 poso una filera de 3, poso 3 al primer i arrossego cap a baix, la fórmula segueix aplicant-se a aquests números d'aquí. O sigui, ara tinc la taula del 3 en un momentet. Aquí és I2 per K2. He copiat aquesta fórmula, l'he copiat cap aquí i s'ha convertit en I2 per K2, en lloc de B2 per D2. Això és perquè són referències relatives. I el mateix aquí sota. Aquí puc fer la taula del 4. I el mateix. Cada número d'aquest s'obté multiplicant el que té 2 a l'esquerra pel que té 4 cap a l'esquerra. I no m'he de preocupar. O sigui, en un momentet me permet fer les taules de multiplicar de manera molt més còmoda. Llavors, això és la màgia de les referències relatives. Per què puc voler una referència absoluta? Doncs imagineu-vos que tinc aquí, vull fer el mateix, vull fer les taules de multiplicar, aquí vull que em multipliqui aquesta cel·la per aquesta cel·la i a les de sota vull que em faci el mateix. El que en aquesta cel·la, el que vull és que em posi el número que posi aquí. O sigui, si aquí poso un 6, vull que aquí m'apareguin una filera de 6. O sigui, aquesta cel·la d'aquí vull que sigui igual a aquest 6, a el que hi hagi la cel·la de 2. O sigui, si aquí canvio aquest 6 per un 7, vull que s'actualitzi això d'aquí i que s'actualitzi el producte de la dreta. Si ho canvio per un 24, vull que surti la taula del 24. Amb una tot bé. Ara, si vull copiar això cap a baix, si ho copio m'ho farà bé? Si arrossego això cap a baix, em copiarà el 24 cap a baix? No, perquè m'estic referint a la cel·la de 2, amb una referència relativa. Si arrossego això cap avall, sembla que no hagi fet res, però en realitat el que està fent és copiar-me el que hi ha aquí sota. Veieu? Aquí s'està fent referència a la cel·la, o sigui, a la cel·la D4 una altra vegada, o sigui, abans feia referència aquí a la cel·la D2, doncs a sota he copiat la cel·la D4, i això em desmunta les taules. Si vull copiar el d'aquesta cel·la a les cel·les de sota, doncs vaig aquí i poso els dòlars. Dòlar D, dòlar 2. I ara, si copio això cap a baix, m'està copiant la referència absoluta cada vegada, dòlar D, dòlar 2, dòlar D, dòlar 2, i tinc el 24 tota l'estona, poso aquest hola, i aquí ara puc substituir aquest número pel número que vulgui i obtinc la taula d'aquell número. Això seria un generador de taules de multiplicar. Referència relativa em permet copiar-la cap a baix i que s'adapti cada vegada
a les posicions relatives de la cel·la en la que estem i referència absoluta, cada vegada que la copies es manté igual. Fixar el dòlar, posar el dòlar és fixar que aquesta lletra i aquest número no canvien. Si no posem res, sí que canvia, depèn d'on la copiem. I ja està. N'hi ha molts altres exemples, però ja els anireu veient amb exercicis amb una mica més de xitxa. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.